Per de fa més de 3 anys, algú es dedica a foradar els pneumàtics dels cotxes que estan aparcats pel carrer de Llucmajor. Una situació que indigna els veïnats, que en alguns casos han hagut de canviar fins a 4 vegades les rodes. Cada matí, els veïnats de Llucmajor surten al carrer sense saber si els haurà tocat a ells. Fa més de 3 anys que molts de matins les rodes dels cotxes estan punxades. Pues mira, que he trobat una roda foradada avui de matí i que ja estic cansada de que me foradin rodes. Ja cada 2-3 mesos, 2-3 rodes, he hagut de canviar cobertes. S'han seguit moltes línies d'investigació i hipòtesis, però ara es té la creença que és una persona que actua tota sola i forada les rodes amb un punxó prim. Quan tu estàs un mes sense foradar, però després quan te se posa, desgraciadament, fa un grup de 20-30 cotxes. Inclús s'ha arribat a dir que ha fet un vespre 100 cotxes. En principi, que fava, se manien els tot terrenos. Eren els tot terrenos qui rebien més, per desgràcia. Ara fa a tots els turismes en general. Entre la població, la indignació va en augment. Es calcula que es poden haver foradat entre 300 i 400 pneumàtics en 3 anys, però només una minoria ha formalitzat una denúncia. L'autor de les punxades té dies de molta activitat en què fins i tot es col·lapsa el taller especialitzat en pneumàtics del poble. A principi d'aquest mes, el primer cap de setmana va ser un dia que va ser un caos total i a lo millor pues, varen posar uns 25 o 30 parxes, només d'això. La policia local i la Guàrdia Civil segueixen de prop aquest cas per trobar-ne l'autor. De moment, però, sembla una tasca molt difícil.